durant una tercera part d'aquest temps, Rosita, dia a dia, ha sigut testimoni de tot el que ha passat per ací. Així que no exagerem a l'afirmar que no hi ha ningú que hagi passat tant de temps als Piquets d'Oliva. El club vol fer-te un agraïment públic per tot el que has aportat al món de la pilota. Moltes gràcies, Rosita del Trinquet, per tant durant tant de temps. Un fort aplaudiment, per favor. Farem una foto de família. Pepe Escuda.